Bon dia. Aquesta comunicació tracta sobre les mines d'aigua del Bori i la vall de Can Carreres com un exemple d'aprofitament d'aqüífers de muntanya a Sant Boi de Llobregat. En primer lloc voldria agrair a Carles Serret, que m'ha facilitat alguns documents històrics sobre el tema del segle XIX, també a l'Ajuntament de Sant Boi, que m'ha permès, m'ha autoritzat a utilitzar alguns documents interns, en concret uns treballs topogràfics que es van fer l'any 2009 i el 2011, i recordar també que va ser fa més de 30 anys que vaig recórrer per primera vegada aquestes mines amb el meu amic Pere Lorente, tots dos mestres a Camps Blancs en aquell moment, i que vam descobrir tota aquesta complexitat del món subterrani que s'estén sota de Sant Boi. Bé, aquí tenim en el mapa el traçat d'aquestes galeries de mina, distingir la mina de Gasulla, que es ressegueix per sota la ria de Gasulla, la mina Guinovar, que ressegueix la ria de Guinovar, i que totes dues van a parar a la bassa gran del Bori, amb un tram que avui inaccessible, i després també les mines de Benviure, que al voltant de la torre de Benviure, una sèrie de galeries, que condueixen les aigües cap a l'antiga torre de la Marquesa de Cornellà, avui Escola Benviure. Aquí tenim la bassa del Bori, davant de les cases del Bori, on arriba les aigües captades per totes les capçaleres de la vall que es veuen al seu darrere. I la torre de la Marquesa de Cornellà, avui Escola Benviure, a la seva esquerra veiem la torre que significava el final de les galeries de mina i que feia que l'aigua pugés fins a la superfície. Aquest era el mecanisme d'extracció de l'aigua de la mina a partir d'un molí de vent que per un sistema de pistonatge feia que les aigües de les galeries de la mina pugessin fins a la superfície. Tot va començar, sembla ser, l'any 47 amb una sèrie de reunions i d'acords entre l'Ajuntament de Sant Boi i els propietaris més importants del moment, especialment el comte de Fonollar, que juntament amb l'Ajuntament de Sant Boi van ser els accionistes majoritaris d'un projecte que significava de poder treure aigües de la muntanya, de la zona del Montbaix, i portar-les cap a la ciutat. Es va financiar amb accions, tots els altres accionistes eren molt minoritaris, una, dues, com a molt 6 accions, i representaven algunes de les famílies més riques del moment, entre ells la família Castells. En Magí Castells va ser una persona molt important des del punt de vista de temes d'aigua a Sant Boi, era vocal de la Junta d'Aigües del Riu Llobregat, va treballar definint el canal de la dreta, el canal de rec que va permetre el rec de la nostra banda del delta, i l'any 53 va reprendre la idea de les mines, aquesta vegada liderant-la ell personalment, i sembla ser que el projecte es va desenvolupar d'una manera bastant ràpida. L'any 54 van començar les obres, el 55 ja estaven acabades, el 56 sembla que ja hi havia fonts públiques dins del casc urbà. Aquestes mines van estar en funcionament fins ben entrat al segle XX, fins i tot després de l'arribada d'aigües de la ria de Torrelles l'any 1904. Bé, per entrar en temes de geologia, aquí veiem el mapa geològic de Sant Boi i distingim dos tipus de materials. Uns materials més lligats, més moderns i més lligats a la dinàmica del riu i del delta, situats al seu marge dret, i a partir de la meitat i cap a l'esquerra apareixen els materials més antics que formen les nostres muntanyes. Són pissarres ordovicianes, és a dir, són materials molt antics del Paleozoic, que formen part del sòcol, formen la determinació, diguem-ne, podríem dir, del massís de Garraf, del sòcol de les roques més antigues del massís de Garraf. Hem distingit dos tipus de materials, uns pintats d'un color més claret, que són els ordovicians, les pissarres, les llicorelles que apareixen al voltant de la muntanya del Montbaix, i més fosc, amb un lila més fosc, els materials del Silurià, que també són pissarres i quarsites, i que apareixen a la zona anant cap a Torrelles de Llobregat, especialment tot el que fa a la vall de Santa Bàrbara del Llor.
Aquí potser en aquest perfil ho veiem una mica més clar, la disposició dels materials, els ordovicians, el seu gruix, el seu desnivell i com les mines d'aigua aprofiten les parts altes d'aquests ordovicians per buscar i captar aigües per gravetat dintre d'aquestes llicorelles. Al contrari, les extraccions actuals d'aigua es produeixen als pous Agbar, que té la companyia d'aigües de Barcelona, i que busquen les aigües de les terrasses del riu. És a dir, no és una extracció per gravetat, sinó és una extracció, diguem-ne, per pou de les diferents terrasses que formen la vall del Llobregat. Aquest sòcol paleozoic, aquí tenim representat, veiem que són unes pissarres, unes llicorelles que tenen un gruix de més de 400 metres, per tant conformen tot el muntanyam de Montbaix i de les nostres muntanyes, i que són roques metamòrfiques que estan per tant afectades per una sèrie de fenòmens posteriors a la seva estratificació, que fa que desaparegui qualsevol traça anterior i que aparegui una foliació que és molt, molt penetrativa i que marca no només les característiques físiques de la roca, sinó també la seva capacitat de conduir i d'emmagatzemar aigua i de ser alterades per els agents atmosfèrics. Quan es van fer les obres de l'anell verd, el pont que havia de salvar la carretera de Sant Climent, en el basament, l'assentament del pont, doncs es va descobrir uns materials que no afloren en superfície, que són les pissarres carbonoses o grafitoses del Silurià. Són pissarres empalítiques que apareixen aquí en un contacte per falla entre l'Ordovicià i el Silurià. Aquesta falla segueix per tota la vall de Can Carreres fins a la zona de Marianao i forma un contacte molt rectilini entre les dues unitats, l'Ordovicià i el Silurià. Aquí tenim materials de cobriment, pel damunt de tots aquests materials estan coberts per un quaternari, per uns materials de somuntar, de peu de mont, que evolucionen cap a glacis, més cap a Sant Boi i cap al riu, i que connecten lateralment amb les terrasses del riu, en concret amb la T3, que correspon al Plistocè superior. Estan formats per graves, sorres, llims i són uns materials molt permeables, afavoreixen una bona infiltració de l'aigua cap al sòcol rocós, i a més és interessant veure que apareixen també dins d'aquests materials uns horitzons carbonatats anomenats calitx o tapàs, i altres com el torturà, que és cervell legat amb uns nòduls, i que s'interpreten com a estadis d'evolució dels sòls dintre d'aquests materials, i que tenen l'interès afegit de que aquests nivells de carbonat de calci dipositats en el seu interior són molt importants des del punt de vista d'alguns fenòmens que es donen en profunditat en les galeries de la mina. Tots aquests materials han estat excavats per la geodinàmica externa, formant una xarxa de drenatge que destaca la riera Gasulla, en aquest cas, o la riera Guinovar, conformant una xarxa hidrogràfica amb un interès hidrològic, però també paisatgístic i ecològic molt interessants. La vall de Can Carreres i el sistema de rieres de la Gasulla i de Guinovar estan a la capçalera d'aquesta riera del Bori que desguassa el Llobregat juntament amb la riera de Campinyol, i que les parts altes més inclinades de les capçaleres és on s'instal·la el sistema de mines. Tot això acaba quan arriba a la vall de Can Carreres amb un emissari suburbà que he de dir que és una manera trista, diguem-ne, que acabi una vall tan interessant i tan des del punt de vista paisatgístic com és la riera del Bori o de Can Carreres. La conca que alimenta l'aqüífer implicat en les mines té uns 57 hectàrees d'impluvium. Sabem que al llarg de l'any hi cauen més d'uns 600 mil·límetres, és a dir, 600 litres per metre quadrat. Això vol dir que en aquestes 57 hectàrees hi cauen uns 342.000 metres cúbics d'aigua cada any.
d'una manera irregular al llarg de les estacions de l'any, especialment important en primavera i a la tardor i especialment seca en períodes de l'estiu. Això vol dir que aquest aqüífer, pel balanç d'entrades i sortides, les mines representarien escassament un 10% de la capacitat aqüífera implicada en les llicorelles de l'Ordovicià d'aquesta zona. L'estructura de les mines d'aigua del Bori segueix un sistema de galeries subhoritzontals que recullen aigua i una sèrie de pous que venen de superfície i que van ser pous que van tenir la finalitat constructiva i de manteniment de les mines. No estan lligats, per tant, amb cap infiltració d'aigües, perquè les aigües circulen a través de les galeries subhoritzontals. En total, preservades en aquests moments, trobem més d'1 quilòmetre de galeries. Les galeries són de dos tipus diferents. Hi ha la mina blanca, que és una mina excavada directament a la roca i sense cap revestiment, i la mina bancada en aquells llocs on era necessari revestir-la per garantir la seva estabilitat, amb materials de paret i de sostre. A vegades l'aigua circula a l'estesa, és a dir, ocupant tot el terra de les galeries, i a vegades hi ha uns caminals de maons que afavoreixen el pas sense haver-se de mullar tant o sense haver de produir tant de fang. Les tipologies constructives, és a dir, els materials que s'utilitzen són variats. Veiem com les parets estan revestides d'un maó estret que es diu pitxolí, amb uns forats per poder suar a la roca. Hi ha unes voltes entibades, és a dir, hi ha uns materials en forma d'arcs de 90 graus que s'ajunten per formar aquestes voltes, i que aquestes voltes estan reforçades amb materials de pedres o de roques o bé de maons, diguem-ne, que les apreten des de dalt i donen més estabilitat a tot el conjunt. Això se'n diuen les corones. Pel que fa als pous, aquests pous que se diuen pous de pas, de tràfec, de buidatge, de descàrrega, que tenen aquesta funció mentre la construcció de l'obra i després també en el seu manteniment per arribar a punts concrets de la cavitat, estan tancats a la part superior per voltes de maó sec, però molt a prop de la superfície, de tal manera que quan calia podien destapar i baixar a través d'ells cap a la mina. A vegades ens hem trobat que la mina ha estat alterada, modificada amb materials moderns que a vegades tapen la continuïtat de la mina i converteixen la mina en un conducte, en aquest cas amb una tuberia de PVC que tapona aquesta mina de Benviure. Aquesta mina fa 30 anys la vam poder passar tota fins a la sortida de l'escola Benviure i en aquest moment això és impossible. Si considerem les mines com un bé públic, hauríem de preservar-los dins l'herència històrica i cultural de Sant Boi, hauríem de protegir aquesta xarxa de galeries i, per tant, podríem considerar que aquest tipus d'actuacions són molt desafortunades. Insisteixo en l'interès del sistema de galeries existent, en bon estat de conservació, en alguns llocs on es veuen bé els materials que van estar construïts i que haurien de ser considerats com un bé d'interès cultural i natural, no? I per tant protegides, catalogades, explicades. Alguns dels processos naturals que en aquests moments s'hi desenvolupen exigirien que un cert control de les visites i també alguns projectes de recerca sobre la qualitat de les aigües, per exemple la dinàmica d'aquests ecosistemes o diguem-ne dels processos geològics actuals que s'hi estan desenvolupant. Entre ells potser els més interessants són la formació d'aquests espeleotemes dintre de la cova, dintre de la mina. És a dir, el paisatge subterrani natural a les coves està molt caracteritzat per les estalactites, estalagmites, tot allò que en diem els espeleotemes. Dintre de les galeries de la mina, que és un entorn artificial, també s'hi han estat precipitant aquests espeleotemes. Això té unes característiques de formació en equilibri amb el medi i per tant la seva dotació d'isòtops tant inestables
predictius o estables podrien afavorir doncs, l'estudi paleoclimàtic vinculat doncs, amb aquests dipòsits. És a dir, podíem trobar que dintre de les mines del Bori podíem trobar un registre paleoambiental dels últims 150 anys. No? Això coincideix amb tot el procés d'industrialització i de desenvolupament del capitalisme, per tant seria un estudi interessant des del punt de vista dels canvis climàtics, de l'escalfament global, etc., que s'està produint, per exemple, en aquests moments. La calcita flotant són aquestes balses de calcita que floten a l'aigua en els llocs més tranquils i que tenen una evolució que es van formant a la part submergida de l'aigua, es van formant nous cristalls fins que un moment que pesa tant que l'estructura s'enfonsa i va formant una estratificació subaquàtica en forma de, com podríem dir, de pasta fullada, no? O pasta de full. Això doncs, ho podem reconèixer amb dipòsits molt antics, en coves, en aquest cas és la cova del Salnita de Montserrat, en el qual veiem que fins i tot aquests nivells de pasta fullada, podríem dir, d'aquestes plaquetes de calcita, doncs, formen en les parets de la cova doncs, antics nivells, paleonivells de llacs o de zones estagnades subterrànies. En definitiva, estem parlant de l'equilibri calcocarbònic, de la capacitat del carbonat de calci, que és un material molt poc soluble en aigua pura, però l'enriquiment en diòxid de carboni procedent dels sols, per exemple, doncs fa que aquest carbonat de calci pugui passar a bicarbonat de calci, que sí que és soluble i que pot baixar en profunditat juntament amb l'aigua, i que quan es troba a les galeries de la cova, que és un medi molt més airejat, doncs perdre pressió de diòxid de carboni i precipitar carbonat de calci una altra vegada, no? Que és el que està passant en aquests moments a les galeries de les mines. També destacar el medi subterrani com un ecosistema, és a dir, hi ha una sèrie d'espècies animals i fins i tot vegetals adaptades a viure en entorns subterranis, són ecosistemes protegits, molt estables, amb unes condicions de foscor, humitat, temperatura doncs, bastant estables durant tot l'any, i això fa que alguns organismes doncs, hi visquin d'una manera permanent o no, doncs, a partir d'aquests condicionants. No? Hi ha unes formes que només viuen en aquests entorns subterranis, són les formes troglòbies, i altres trogloxenes o troglòfies que hi habiten en alguns moments, especialment en moments, per exemple, de reproducció, cria, en fases larvàries d'amfibis, per exemple, etc. No? Es va caracteritzar l'aigua doncs, per veure si la seva fisicoquímica de l'aigua doncs, ens permetia veure les condicions ecològiques que es podien desenvolupar en aquests entorns. I vam veure que tant pel que fa al pH, a la conductivitat, al potencial d'oxidació-reducció o al d'oxigen dissolt de l'aigua de mina, d'aquestes mines, doncs era un entorn favorable, molt favorable a la formació d'ecosistemes doncs, dintre en el seu si. Per tant, ens podem trobar doncs, des d'espècies grans, vertebrades, etc., a invertebrats, especialment invertebrats, a dintre de les coves i que serien dignes de ser estudiat en detall. Bé, a manera de conclusió, hem de dir que les mines d'aigua de Sant Boi de Llobregat constitueixen una herència cultural lligada a la tecnologia de l'aigua de mitjans del segle XIX, que l'aigua com a recurs està en relació amb la geologia, amb aquests materials del Paleozoic, aquestes llicorelles que afloren al llarg de la vall baixa del Llobregat i que són part del sòcol més antic del massís del Garraf i també el seu límit oriental. No? El metamorfisme que han sofert aquestes roques ha sigut un factor determinant per les seves condicions d'aqüífer i de la capacitat de fer circular aigües subterrànies pel seu interior. La seva explotació per gravetat doncs, és diguem-ne una possibilitat d'accedir a un recurs que per altra banda només seria accessible a partir de pous
que no garantirien doncs, el mateix flux d'aigua potser doncs, en les parts altes de capçalera. Les mines d'avui no tenen cap ús, però es conserven bé, es poden apreciar les tècniques materials de construcció, són una xarxa de galeries de més d'1 quilòmetre de desenvolupament, on segueix circulant l'aigua drenada per l'aqüífer i al seu interior es produeixen fenòmens d'ordre geològic, com hem vist, o es desenvolupen ecosistemes molt característics del món subterrani. Per tant, vet aquí un lloc d'estudi dintre del medi natural, de l'entorn natural de Sant Boi. I res més. Moltes gràcies per la vostra atenció.